Val a dir que quan a les reunions de l'equip directiu es va començar a parlar de la Teresa Forcades com a possible ponent d'aquest acte d'inauguració, me'n vaig alegrar molt. I la Teresa Forcades l'havia vista a molts mitjans de comunicació, amb l'Antoni Bassas, amb el Jaume Barberà, i per tant em feia molta il·lusió de sentir-la avui en directe aquí. Després, quan ens van confirmar que efectivament podria ser-hi, encara em vaig alegrar més. Quan el Joan em va suggerir que fos jo que l'havia de presentar, doncs no em vaig alegrar tant i em vaig començar a preocupar seriament. Per què em vaig preocupar? Com presentes una persona tan polifacètica com és la Teresa Forcades? Quins aspectes destaques de la seva vida que ens ajuden a entendre les seves decisions vitals? És una mica com presentar un renaixentista, un Leonardo da Vinci, i dir, fou un pintor. Abocat doncs al fracàs ja de bon principi, a la situació fracassada de bon principi, vaig decidir destacar només 3 aspectes generals de la seva vida i després explicar molt breument per què he triat aquests aspectes i no uns altres. El primer aspecte és el tema de la formació. La formació de la Teresa és extensíssima i a més és molt heterogènia. Tots teniu a les mans un tríptic en el qual hi ha un resum breu de la seva vida. Si poguéssiu veure el currículum que tinc jo aquí, us asseguro que us tremolaria els genolls. Té una formació extensíssima fins al màxim nivell en medicina, en humanitats, en salut pública, a universitats catalanes, a universitats americanes, va estudiar a Harvard, Master of Divinity a Harvard, que això no pot dir qualsevol. Té moltíssimes publicacions a revistes d'impacte, de llibres. És docent a la Universitat de Barcelona, és docent a Berlín. Aquest és, per una banda, un aspecte. L'altre aspecte que també voldria destacar és la seva formació continuada al llarg de la vida. La Teresa no té prou amb el títol acadèmic, amb la formació reglada, sinó que al llarg de la vida ha tingut un neguit formatiu que fa que s'hagi interessat en moltíssims aspectes que hagin afavorit que després tingui una opinió formada, molt raonada i molt crítica d'aquests aspectes. Només cal que poseu el nom Teresa Forcades al YouTube, que trobareu més de 10.000 talls de vídeo en els quals, exceptuant els de Polònia, en els quals es parla de qualsevol aspecte, des de feminisme, capitalisme, política, indústria farmacèutica, etc. Per últim, per tancar el triangle d'aquests 3 aspectes que volia destacar, enllaçarem el que deia Joan. La Teresa posa aquest seu coneixement al servei de la societat. I ho fa posant el seu focus d'atenció a la injustícia social. Ens il·lumina la injustícia social per demostrar-nos que no és un monstre abstracte que s'amaga sota el llit i ens paralitza els sentits, sinó que és un monstre ben real. I com que és real, podem fer-hi front, podem lluitar-hi si tenim coratge per fer-ho. Les seves paraules, Teresa, molt sovint són molt incisives, però solen fer mal amb aquells que tenen una ferida oberta a la consciència, aquells rics i poderosos que tal vegada són molt bons professionals en el que fan, és a dir, en la corrupció, en l'engany, en la manipulació, però possiblement siguin unes persones molt petites. Dins d'aquests 3 aspectes, ara em tocava destacar per què he triat aquests aspectes i no uns altres, però això també és una miqueta el que ha dit el Joan. Bàsicament són 3 aspectes que haurien de descriure molt bé i descriure molt bé el que és l'esperit universitari. Per una banda, formació al llarg de la vida, hauríem de tenir sempre aquesta curiositat per aprendre al llarg de la vida. Per una altra banda, una formació que sigui el màxim d'extensa possible i a més extensa que sigui heterogènia. Hauríem d'engrescar-nos, encara que siguem estudiants d'òptica i optometria, encara que siguem professors de lents de contacte, ens hauríem d'engrescar també per la música, per l'art, per la pintura, fins i tot per la política. És a dir, siguem una miqueta renaixentistes. Si som renaixentistes segurament serem millors professionals, però també serem millors persones. I de fet, la paraula formació ja vol dir això, vol dir agafar forma, esdevenir. I per últim, posem el que hem après, el nostre coneixement, al servei de la societat. Com a carrera relacionada amb el món de la sanitat, cada vegada que visiteu un pacient ja ho fem. Ja estem posant el nostre coneixement al servei de la societat, però jo crec que podem fer molt més. La formació que tenim ens permet fer molt més i ens permet ajudar que mica en mica aquest sigui un món cada vegada millor. Demano disculpes, Teresa, per aquesta presentació tan poc ortodoxa. Et cedeixo la paraula, ara parlaràs del que vol dir ser persona i el que vol dir ser professional, i després al final hi haurà temps per un debat amb els estudiants sobre aquest tema. Gràcies. Queda't aquí, Genís. Jo et puc fitxar pel procés constituent?
presentació magnífica. Moltes gràcies. Bé, doncs donem la paraula a la Teresa. Jo li he fet un oferiment a la Teresa que els tècnics que hi deu haver per aquí potser... Si no quedo aquí. Pot tenir un micro inalàmbric? Si pot ser bé i si no... No patiu, ja ho faig des d'aquí. Sí, perquè com que també estan gravant i després els faré anar així d'una banda a l'altra. Bé, doncs, entre el Joan i el Jordi i el Genís, potser que ja donem per acabat l'acte, perquè, Déu-n'hi-do, el Joan ha parlat d'aquesta orientació, el Jordi de l'anticapitalisme, no ho has dit així, oi? Però, diguéssim, quan es parla d'una economia al servei de les persones, doncs jo això ho tradueixo i dic anticapitalisme, i llavors aquí doncs, hi ha una sèrie de conseqüències. I doncs, parlant de la formació, evidentment aquest és un dels punts que us vull oferir. Però doncs, la meva intervenció jo la tinc dividida en dos apartats. El primer són 3 característiques que a mi em sembla que són les característiques essencials, i això ho trec de la pròpia experiència, del professional. Per mi, què és un o una professional? Té 3 punts bàsics i primer en parlaré d'això. Però després doncs, vull també anomenar 3 punts més, 3 característiques més, que de fet tenen a veure amb el ser persona o amb el fet que aquest professional o aquesta professional de fet és una persona. I això doncs, ja explicaré per què em sembla que mereix també una reflexió i la faré en 3 punts. Per tant, començo. El primer em sembla que és obvi, ja ho han dit els que han parlat abans meu, i segur que sí, els que sou a la sala, perquè hi havia una proposta amb els estudiants que pensessin aquestes característiques, doncs a mi m'estranyarà molt que aquesta no diguéssim, l'hagueu anotat com una de les principals, que és la competència. Competència, podem pensar competitivitat, però ara estic usant la paraula amb el seu sentit de ser competent i, per tant, una persona professional vol dir una persona que pot oferir a la societat un coneixement i una habilitat, perquè no és només una part teòrica, la vostra feina també té una part manual, potser no totes les disciplines professionals tenen una part manual, però la vostra sí que la té i moltes sí que la tenen. Per tant, és el tema de la competència un tema obvi per poder-se anomenar professional. Un bon professional, una bona professional, és algú que és competent. I aquesta competència, com dic, té aquest nivell teòric i té un nivell pràctic. I dintre de la competència també distingeixo entre una etapa formativa, que és el que ara esteu fent els que esteu a la facultat, inicial, i el que en Genís també deia, amb això no n'hi ha prou. I avui en dia, doncs, cada vegada és més freqüent aquesta consciència aguda de la insuficiència de la formació dels anys de formació, que després, si no es continua amb una formació continuada, doncs la persona es queda, diríem, com es diu això? És que em surt en anglès, es queda obsoleta, exacte, quedes, diríem, fora de combat, doncs al cap de 2 mesos que s'ha acabat la carrera, diguéssim. Això, per exemple, als Estats Units, jo no sé com vosaltres està organitzat aquí, pels optòmetres, es diuen així, no? Òptics i optòmetres? Doncs òptics i optometristes, però la carrera de Medicina aquí no està organitzada de manera que després tinguis la necessitat de demostrar que estàs al dia. Als Estats Units sí. Als Estats Units cada 10 anys has de passar un examen. Jo vaig també tenir la meva titulació als Estats Units l'any 95, l'any 2005 vaig passar un examen per revalidar, el 2015 em penso que ja no el passaré perquè és en la disciplina de Medicina Interna on ara no estic activa a l'hospital. Però això em sembla una, diríem, consideració interessant, que no es pressuposi que t'estàs posant al dia, sinó que hagis de demostrar que t'estàs posant al dia, perquè no tothom s'hi posa, i jo crec que està bé que les persones sàpiguen qui s'hi ha posat i qui no s'hi ha posat. El que ja no em sembla també és que als Estats Units això ho fa una institució privada, que també en treu un benefici econòmic, però això, si de cas, ja ho tocaré després. De tota manera, i emfasitzant, com estic fent d'entrada, aquesta formació continuada, el que, de fet, vull remarcar quan parlo de la competència és la importància, per mi, cabdal, i en la meva experiència cabdal, de la primera formació. I això no és per que oblideu la continuada i la necessitat, jo això ho dono per suposat, i a més avui en dia, diguéssim, això està molt de moda, i jo estic d'acord amb això. Per això vull emfasitzar la importància d'aquesta formació primera, perquè per mi la formació primera no és només la primera informació que reps de la teva especialitat o de la teva carrera, i després aquesta informació pot ser superada per altres informacions, és molt més que això. En la teva formació tu estàs organitzant els calaixets, per entendre'ns, on després la informació que aniràs posant al dia es col·locarà. I això és molt important. En aquesta època de formació hi ha una estructuració mental que fa referència a la vostra especialitat que difícilment la podreu substituir alegrement al llarg de la vida. No sé, m'estic explicant amb això? Per tant, això és el que en una facultat s'ha de saber què passa i s'ha de valorar i s'ha de pensar com estem ajudant a estructurar això.
el mateix que deia el Joan d'entrada, com si fos una cosa que tothom la pensa igual, que vosaltres els optòmetres esteu al servei de la gent. Bueno, ell la diu així com si fos neutre, però això és una opció que ell fa, i que com que és el degà s'aprofita i llavors la diu com si fos, diguéssim, òbvia per tothom, però no ho és. Podríem estar en una facultat d'optometria que digués vostès han vingut aquí per fer diners, oi? I això, diríem, és compatible amb la formació. Aquesta formació entra, per tant, dintre d'un context i sobretot amb unes persones que fan de model, que són aquells que una mica encarnen allò que potser vosaltres voleu ser, els que vulgueu dedicar-vos a la docència, està clar, però si teniu aquí persones que són docents i que a més són en exercici professionals, no sé, deu ser el cas, no? Doncs aquestes persones que us fan les pràctiques i que estan encarnant per vosaltres una forma concreta de dur a terme aquesta especialitat per la qual us esteu preparant. Això, per mi, té una importància que, com més anys poso, diguéssim, més clar ho veig, això. I aquesta alegria que té quan tornes a trobar segons quins professors o professores que en el seu moment a tu et van ajudar a obrir un horitzó, a comprendre com s'insereix la teva disciplina, la teva especialitat dintre del conjunt del saber i dintre de també el funcionament social, etc. Com que vull dir moltes coses, de cada punt podria allargar més, però ja s'ha entès el que vull dir amb això i la importància d'aquest moment. No el desaprofiteu perquè això després no ho podeu suplir mirant el Google. Tu pots després saber amb el Google, amb la Viquipèdia o amb el que sigui, una dada que no t'han ensenyat a la facultat o que ha quedat obsoleta, això és obvi. Però hi ha una part de la vostra formació, que és la més important, que és aquesta d'estructurar el vostre pensament en relació a l'especialitat, i aquesta no és que o la feu ara o no la fareu, és que l'esteu fent, i la podeu fer més o menys conscientment, perquè l'esteu fent i després l'arrossegareu tota la vida, diguéssim. Això és el primer punt, que és la competència. Ara passo al segon. A mi em sembla que no n'hi ha prou en ser competent per ser un bon professional o una bona professional. Jo crec que el segon punt és la honradesa. Ser honrat forma part del que anomenem un bon professional. Tu pots ser molt competent i ser una persona que, de fet, és molt competent per fer les coses bé perquè durin, però resulta que les fas perquè no durin, perquè el que t'interessa és fer negoci. I al cap d'uns anys tornin a venir la gent i ja hem de fer unes ulleres noves, perquè, clar, llavors tu calcules i fas caixa i dius, mira, amb això farem més negoci que si em dedico a fer-ho amb la meva màxima competència. L'honradesa jo crec que és una característica que és necessària per inspirar aquesta confiança que la persona professional té en el seu entorn social. I aquesta honradesa jo el distingiré com 3 punts, 3 nivells. El primer és l'autocrítica. O sigui, tu, l'honradesa passa, evidentment, perquè no muntis el teu negoci, diríem, per aprofitar-te de la gent, i això en el text bíblic, quan parla d'Isaïes, ja diu aquests comerciants que venen al gra i resulta que falsegen els pesos per enganyar la gent. Molt bé, doncs cadascú sabrà com es fa això amb òptica i optometria, però estic segura que es pot fer, no? I que hi ha moltes maneres de fer-ho, lamentablement. Doncs aquest punt, aquest primer, diríem de no enganyar o no manipular. Però a més, l'autocrítica també passa per saber, com a persona professional, que segur que al llarg de la teva vida professional cometràs errors i faràs coses malament. Això és saber-ho d'entrada, perquè llavors estàs més a punt per fer-te tu mateixa aquesta autocrítica i perquè aquesta autocrítica no signifiqui la fi de la teva carrera, sinó que siguis capaç de viure-la amb aquesta, diríem, consciència de fal·libilitat. I aquesta consciència de fal·libilitat jo la trobo necessària per mantenir una actitud professional correcta. I, evidentment, és aquesta autocrítica la que em importa emfasitzar la formació continuada perquè llavors ets més conscient dels teus límits. Un segon punt d'aquesta honradesa afecta les relacions interprofessionals. Segur que teniu col·legis, optòmetres, organitzacions socials, on el professional es troba amb altres persones que també exerceixen aquella disciplina. I en aquesta trobada també l'esperit crític, diguéssim, el deixar-se qüestionar pels altres, el poder saber que potser hi ha línies diríem, pròpies de la vostra especialitat, que una agafa i que l'altra va per una altra via i potser estan en conflicte. Aquest enriquiment, aquesta pluralitat i saber valorar que això, si ets un bon professional, estàs en diàleg amb els teus col·legues i estàs en col·laboració, en aquest sentit almenys intel·lectual, amb els teus col·legues. I després hi ha el tercer punt, que el trobo crucial en el món on vivim, que és el del conflicte d'interessos. Un bon professional, en aquest apartat de l'honradesa, això a vegades és molt difícil, quan ho dius aquí en una facultat i quan esteu en un moment de formació, sembla potser obvi, que tu no vols entrar en un àmbit de conflicte d'interessos, però a la pràctica, doncs estic molt contenta que els estudiants vostres tinguin molta feina, tingueu ofertes de feina, però potser algunes d'aquestes ofertes són en contextos
diguéssim, d'empreses que tenen unes pràctiques poc ètiques i en contextos d'empreses on vosaltres potser acabareu fent allò que, si poguéssiu escollir, no faríeu. Això és un àmbit que després també tocaré, però conflicte d'interessos forma part de l'honradesa, ser conscient de quina manera socialment aquell exercici professional està col·locat i si això respon al meu propi codi ètic o no. Però tenir un codi ètic jo trobo que és fonamental per una professionalitat, diríem, formada o acabada. A la Facultat de Medicina teníem l'assignatura, ara no ho sé si encara la tenen, espero que sí, de deontologia mèdica, que és el codi ètic professional. Vosaltres potser no la teniu com a tal, perquè no? Però jo em vaig estranyar, perquè clar, vosaltres sou dintre de les ciències de la salut, el metge o la metgessa d'una forma encara més directa, però és que als Estats Units, quan hi vaig anar a fer l'especialitat de medicina interna, ells la deontologia mèdica em van dir sí que la tenim optativa. Dic, doncs si la deontologia és optativa, ja es veu una mica, i molt interessant per mi, que tant la deontologia, n'hi havia una altra que per nosaltres, almenys a l'any 90, que és quan jo vaig tenir el títol, aquí era obligatòria, a 6è de carrera, a l'últim any, i als Estats Units era optativa, la deontologia i la història de la medicina. Les dues que formen aquest aspecte humanista del metge, del professional, et donen una idea de la història de la teva, diríem, especialitat i et donen una idea del seu exercici ètic en el conjunt de la societat. Aquestes dues, aquí, almenys a la UB, que és on jo vaig fer, a la UB, a l'Hospital Clínic, eren obligatòries a 6è de carrera. I als Estats Units existien, perquè allà existeix tot, però eren optatives. I tots els meus companys de residència, de fet, havien optat no fer-les. Aquest punt, doncs, del conflicte d'interessos és el segon relacionat amb el punt de l'honradesa. Primer, competència professional. Segon, honradesa, amb tot això que estic desenrotllant. Tercer, perquè n'hi ha un tercer, sense el qual crec que la professionalitat no acaba de ser-ho, que és l'empatia. I l'empatia és que hi ha d'haver en una persona professional una certa competència també, però en aquest cas comunicativa. Depèn, si estàs treballant, doncs pot ser un professional que acabi fent textos, per exemple, o escrivint articles, però fins i tot, si fas aquest tipus de feina de rata de biblioteca, diguéssim, doncs els teus articles voldràs que algú te'ls publiqui, no? Doncs alguna competència comunicativa hauràs de tenir. El professional es distingeix del qui té un hobby, no? Si tu tens un hobby, pots ser molt competent en aquell hobby i no cal que d'això se n'assabenti ningú. Però quan parlem de professionalitat estem parlant d'algú que exerceix una competència en un àmbit que és relacional. I en aquest àmbit relacional també correspon al professional tenir competència comunicativa o empàtica. Per tant, els meus 3 punts del ser professional són la competència, l'honradesa i l'empatia, entesa com aquesta capacitat comunicadora. Per què ara poso 3 punts més? Perquè em diríeu, amb aquests ja tenim la cosa bastant ben dibuixada. Sí, però vosaltres heu vist una pel·lícula que es diu 12 anys esclau? Us sona d'alguns aquesta pel·lícula, no? L'han fet ara fa poc. Doncs bé, aquest protagonista de la pel·lícula, que està basada en una vida real, de fet és una persona que treballa amb una gran competència, amb una gran honradesa i amb una gran empatia, però és esclava. 12 anys esclau, treballes amb competència, amb honradesa i amb empatia. Evidentment hi ha altres personatges a la pel·lícula que no tenen competència, que no tenen honradesa, que no tenen empatia. Però és possible ser competent, honrat i empàtic i esclau. I aquest és l'altre punt que volia tractar en la meva intervenció. Els 3 punts que fan que el professional no només es converteix en una màquina professional, i això ho pot fer amb una gran competència, fins i tot amb una gran honradesa i amb una gran empatia, sinó que obrim la reflexió sobre què volem ser de grans, què volem ser, com imaginem el nostre exercici professional, l'obrim en aquest vessant que, diríem, faria impossible que el protagonista de 12 anys esclau pogués respondre a un ideal laboral per nosaltres. I quan parli ara d'aquestes 3 característiques del ser persona, m'inspiro en una filòsofa que, de fet, estic estudiant aquests últims anys, que es diu Simone Weil i que va morir als 34 anys, en plena Segona Guerra Mundial, i que ella va fer, diríem, una crítica al model econòmic que tenim en aquest moment, o que teníem en els anys 30, però que segueix sent el mateix, i va fer aquesta crítica sobretot pensant que això que se'n diu l'alliberament del treball o l'alliberament de la classe obrera o la classe laboral, quan et poses a treballar pots fer-ho en unes condicions, com deia, d'esclavatge o quasi esclavatge, o pots fer-ho en unes condicions lliures.
I el que defineixen aquestes condicions lliures, doncs, com sabeu, de vegades, quan es parla d'anticapitalisme, el que s'aboca és la idea de pensar una societat on hi ha un comitè central que li diu a tothom el que ha de fer, i que decideix, i que programa, i que fa plans quinquennals, i que ho pensa en la Unió Soviètica, i això deu ser millor. Doncs jo, personalment, no tinc cap ganes d'animar ningú ni de col·laborar a que en el nostre context aparegui aquest tipus de societat, una societat centralitzada, controlada per un comitè central que li digui cadascú el que ha de fer. El que jo desitjaria és que la societat que hem de construir entre tots fos una societat on els professionals i les professionals poguessin ser també i alhora persones lliures. I una societat de persones lliures té unes característiques que doncs, en l'àmbit laboral ara m'agradaria detallar. I aquestes, com dic, m'inspiro en Simone Weil, que va morir amb un llibre inèdit, molts llibres inèdits, perquè durant la vida només va publicar articles, però aquest en particular no estava ni acabat, que es diu L'arrelament o el desarrelament, de vegades el titulen. I aquest llibre, el qui el va publicar uns anys després de la mort de Simone Weil, va ser un altre filòsof que segurament molts coneixeu, que és Albert Camus, i ho va fer amb una introducció on deia: Simone Weil ens descriu una forma d'opressió que no és l'opressió per la possessió dels mitjans de comunicació, dels mitjans de producció, que això seria la crítica que fa Marx, que és dir, els mitjans de producció no poden ser de propietat privada, perquè si són de propietat privada, tu llavors generes unes relacions laborals que són d'explotació. Això seria molt breument la crítica marxista, i evidentment que hi ha un altre tipus d'explotació que és la violència directa. Tu tens un exèrcit militar que entra i que oprimeix, diríem, per la força bruta. Pots oprimir per la força, pots oprimir per l'economia, pels diners, però Simone Weil ens aporta un tercer punt i a mi m'agradaria destacar-lo ara perquè em sembla que això està passant avui en dia a la nostra societat i m'agradaria que sortíssiu preparats d'aquesta facultat sabent què és això i amb totes les forces d'intentar contrarrestar-ho. Opressió per la violència militar no la tenim gaire present en el nostre context. Ara veurem si fem el 9-N què passa. Segona, l'opressió pels diners, evidentment que sí que la tenim. I aquesta tercera, Simone Weil n'hi va dir l'opressió per la funció. I l'opressió per la funció és la que, segons ella, i jo hi estic del tot d'acord, feia que la Unió Soviètica, tot i que no fos capitalista, no fos tampoc una societat lliure. I no era una societat lliure perquè hi havia una distinció entre els que prenien decisions i els que les havien d'executar. Entre, diguéssim, la burocràcia i la gent treballadora. Entre el funcionariat i la gent treballadora. Això ho desenrotllaré després, però per començar, les tres característiques del ser persona dintre del context de ser professional. La primera, jo crec que és el poder entendre com se situa el teu exercici professional dintre de l'empresa, el lloc, la facultat o el context immediat on tu treballis. Hi ha persones que treballen, i això us pot passar encara que sou universitaris i no sou un obrer no qualificat, però hi ha obrers no qualificats que reflecteixen el que Charles Chaplin ens ensenya a temps moderns, que tu et diuen, escolti, vostè posis aquí en aquesta línia i vostè li toca anar girant un cargol i això és la seva feina. I vostè comença i pot ser molt competent, ja veuràs tu, quan faci 10 anys que només fas això, de girar cargols, ho faràs amb una competència extraordinària. Pot ser una persona honrada, que arriba a l'hora, que marxa, que no intenta complir en aquest sentit, i pot ser una persona empàtica, que intenta, però estàs alienat en la teva feina, el ser persona, el teu ser persona no està sent respectat en la teva feina perquè tu estàs fent, en aquest cas, una feina, diríem, de màquina, però a més, pot ser que facis aquesta feina i no sàpigues ni d'on va aquell cargol que tu estàs collat, diguéssim, que no sàpigues ni per què és, ni a què pertany aquell cargol. I allò que està fabricat amb aquell cargol no saps com, diríem, afecta en aquesta societat. Això que tu demanaves, Joan, de dir entendre que estic fent un servei, clar, això demana que tu entenguis això que tu estàs fent, en quin context ho estàs fent. I no només això, sinó quines alternatives hi hauria de fer-ho diferent, o sigui que la teva feina no sigui alienada, que tu siguis respectat i respectada com a persona en la teva feina, vol dir que tu tinguis una visió de conjunt, que no es pot limitar, tot i que jo ho trobo una cosa bona, perquè ja he fet la crítica de la Unió Soviètica, doncs molt bé, podria tenir algunes coses bones, i una cosa era que els treballadors de la fàbrica feien un tour per totes les instal·lacions el primer dia que entraven a treballar, que no era concebible que tu entressis a treballar en un lloc on tu no t'hi has passejat i no saps quins espais té. M'estic explicant amb això?
perquè sembla una cosa tonta, però és molt diferent, que tu entres i et diuen aquest és el lloc on vostè treballa i això, jo només em fixo en això. Bueno, doncs, d'acord, endavant, estaràs treballant, però alguna cosa del teu ser persona l'estaràs reprimint si fas això, perquè les persones no hem estat fetes per funcionar com a petites peces d'un engranatge, sinó que prenem responsabilitat per les coses i aquesta visió de conjunt la necessitem per poder exercir la feina professional de forma humana. I perquè quan els teus fills et preguntin i què fas? Doncs tu no els diguis, mira, jo faig collo un cargol, encara que sigui més sofisticat que el de temps moderns, però que puguis explicar, que puguis donar sentit a allò que fas en un conjunt més ample. Això ja ho veieu que, clar, jo ho deixo anar, però quan intentem posar a la pràctica amb el nostre context econòmic i el tipus de societat que tenim, és obvi que per la majoria de persones això que jo estic dient no és el cas. I per la majoria de persones que, a més, i ja ho diré al final, de les 3 característiques, cada vegada més el que fins ara s'anomenaven professions liberals, que té aquest nom que en economia no m'agrada, però que ja es veu que refereix a professions on tu ets el que decideix com es fa la teva professió, això és el que està avui en dia, a la meva manera de veure, més amenaçat. I al final parlaré d'això. Per tant, aquest primer és entendre tenir aquesta visió de conjunt i que l'organització de l'exercici professional compti que això és un valor i que és un valor innegociable, que no és una cosa que tu te la puguis saltar, com crec que està passant avui en dia. El segon és el ritme de treball. Clar, pot ser molt... Altra vegada, si heu vist aquella pel·lícula, faig referència en els 12 anys esclau, que hi ha aquella esclava, diríem que, els guanya tots, recol·lectant el cotó. Un ritme extraordinàriament productiu, però no és un ritme humà. Avui en dia, tant en la fàbrica, que segueixen existint les fàbriques i la gent que ha de fer feines que són, diríem, pròpies més de màquina que de persona, però també en els instituts o en els, no sé quins títols tenen els llocs on treballen els optòmetres, en els gabinets professionals, en tots els contextos, també hi pot haver unes condicions laborals i sobretot el ritme de treball, les hores de treball, quantes hores són, hi ha prou temps per descansar, has de fer, per poder tenir un sou digne, has de fer hores extres, i aquestes hores extres en quines condicions les has de fer, has de, diríem, encara que no facis hores extres, però tu se't demana una producció, un nivell, això jo crec que fins i tot a la universitat, en la part docent, cada vegada més hi ha aquesta pressió sobre les persones, per exemple, a publicar, una cosa que en medicina, jo, clar, els exemples és més fàcil per mi posar-los del meu àmbit, clar que és bo, ja ho he dit abans, un ha d'estar despert a la pròpia professió, has d'haver format bé i has de fer formació continuada. I està molt bé que això demostris que estàs al dia publicant i sent actiu en la teva professió, però el que no pot ser és que hi hagi una pressió a publicar com si comptessis, no sé, doncs això, els cargols dels temps moderns. Tu has de tenir 5 articles al cap de l'any i què es fa? Bueno, fas una investigació i la publiques 5 trossets diferents, amb la qual cosa la ciència que hi ha al darrere es veu empitjorada, perquè tu si has fet una investigació explica-m'ho tot de cop, perquè jo pugui entendre quin era el teu raonament, què és el que has intentat, quins són els pros i quins són els contres. Però hi ha una estratègia de publicació que s'està imposant en en aquest cas, els ambients universitaris, que com que necessites tenir un número determinat de publicacions, perquè si no, no tindràs els punts o els criteris necessaris perquè després et pugis de categoria a la universitat, tu agafes la teva investigació i la fas a trossets, Llavors, primer només publiques un tros i ja tens un article, mira, ja me l'han acceptat a tal revista. Després l'altre trosset intentes publicar-lo en un altre lloc i així doncs fas que un criteri que és, en aquest cas, de pressió, de competència i de, fins i tot, a últim terme també és economicista, però si no és de manera d'organitzar. És un altre dels factors alienadors, és un altre dels factors que fan que aquesta competència teva, que depèn de tu, de la teva preparació, aquesta honradesa teva, que depèn de tu, i aquesta empatia teva, que també depèn de tu, es vegin xuclades dintre d'un entorn professional que de fet t'estan impedint que tu et despleguis com a persona en aquest conjunt o en aquest context. La pressió aquesta, per tant, sobre l'obrer és una pressió directa d'un capatàs que si no sap que l'acomiadarà, a la universitat no és massa diferent. No és massa diferent, tot i que tingui aquestes formes, però o està anant en aquesta direcció. El ritme, que sigui un ritme humà, i que sigui un ritme humà també té a veure, a la meva manera d'entendre, amb què tu, diguéssim, no entris dintre d'aquestes relacions laborals que sobretot valoren la productivitat. Tu, si fas una feina, si tu estàs 8 hores treballant, doncs això té un valor. I el valor no és quantes coses has produït en aquestes 8 hores. M'explico amb això? O sigui, que tu pots en 8 hores produir molt o produir menys.
però que a tu se't valori el treball que has fet per la producció que has fet, ja entrem dintre d'una d'aquestes relacions que acaben constrenyent a la persona i fent que treballi amb aquest, diríem, aspecte alienador que fa que tu hagis de fixar-te en la producció i no en la qualitat, potser, d'allò que fas i no puguis permetre de tenir, en l'àmbit d'investigació és obvi que necessites uns espais per poder pensar, per poder redireccionar, per poder explorar avingudes noves, diferents, que potser no han estat explorades, i si tu estàs dintre d'un sistema que té aquest productivisme i que a més cobraràs en funció d'això, doncs totes aquestes possibilitats diferents d'eixamplar horitzons, això en la teva feina professional et quedaràs fent el que sempre has fet, perquè no t'arriscaràs. Això és aquest punt del risc. Per tant, el primer d'aquestes tres del ser persona és entendre el conjunt, tenir una visió de conjunt i que això l'organització laboral t'ho permeti. El segon és el ritme i les condicions totes de treball, que siguin unes condicions que siguin compatibles amb el teu ser persona i les teves necessitats com a tal. El New York Times fa només 2 setmanes va publicar un article de la mort d'una noia que treballava per Starbucks, no? I es veu que en aquests llocs de treball, i a mi no m'estranyaria que si no ho aturem d'aquí uns anys en els instituts d'òptica o d'optometria i als hospitals es funcionés així, tenen uns programes d'ordinador i fan el mateix Wendy's i McDonald's i tots aquests, diríem, establiments, tenen uns programes d'ordinador on tenen introduïts totes les persones que treballen a les diferents filials d'una ciutat, per exemple, i el programa d'ordinador el que fa és, en temps real, dir si avui aquest el necessito o no el necessito. En temps real i el dia a dia. O sigui que tu no saps mai el teu horari laboral quin és. Tu saps, vas a treballar i potser et diuen vostè avui ja pot plegar les 2. I cobra menys, evidentment. Però tu quan entres, tu no ho saps, tu com et pots organitzar la teva vida laboral? La teva vida personal, vull dir. La teva vida, vas a buscar la criatura, no hi vas, podràs anar-hi, no? No hi comptis que jo treballo fins a les 5, però quan has començat a treballar et diuen avui, a més tot això per la màquina, no? Et ve una notificació que et diu avui vostè plega les 2 i demà entra a l'hora. Això no és una ciència-ficció, això està passant. I això és el que passa quan aquests criteris economicistes, el que Jordi deia, les persones no són la prioritat, sinó que són aquest sistema de fer diners. Aquesta noia que li passava per aquest tipus de relacions laborals i els pocs diners que guanyava, doncs feia diverses feines, i aquestes diverses feines, com que no sabia quin horari tenien i no s'ho podia organitzar, moltes vegades dormia al cotxe. I com que als Estats Units fa fred, el cotxe el deixava engegat mentre dormia. I com que si deixes el cotxe engegat mentre dorms, de vegades es quedava sense gasolina, tenia un bidonet de benzina a darrere en el portaequipatges. El bidonet de benzina es va tombar i aquests fums dels hidrocarburants van asfixiar-la i va morir al cotxe mentre dormia, entre un torn i un altre. Un exemple, però si el dic és perquè no és una excepció malauradament, sinó que entra dintre del que significa forçar els ritmes i fer que les persones treballin, no diem esclaus, però per això he posat l'exemple d'aquesta pel·lícula. I el tercer punt, després de les condicions aquestes, és aprofundir una miqueta més què vull dir quan dic que a la societat ideal que jo aspiro a ajudar a construir, ja ho sé que mai la tindrem, la societat ideal, però és molt diferent si jo en el meu exercici professional i en tot el que faig estic orientada cap a un projecte que és encoratjador i que és positiu i que és humanament ric o estic orientada cap a el seu contrari. Clar, fins i tot si estic orientada cap a allò tan bo, ja sé que no hi arribaré mai del tot, però és molt diferent, la dinàmica que genero és molt diferent, la meva experiència com a persona, i és molt diferent una societat que avança cap al que en podríem dir la societat lliure i una societat on l'exercici professional respecti el meu ser persona. Doncs aquesta societat ideal cap a la qual a mi m'agradaria avançar i que tots poguéssiu també voler-ho i avançar-hi, és la que les decisions, el mateix que les executa, sigui el que les pren. És a dir, que no hi hagi una gent que li digui als altres el que han de fer. Això per mi és la societat lliure. I el que estem fent ara és just el contrari. Jo no sé aquí la facultat com ho feu, però la meva experiència laboral a l'hospital és que el que en diem professions liberals, i medicina en seria una, tens molts anys de formació, no? Ja parlava dels 6 anys de carrera i després 5 d'especialitat. Déu-n'hi-do, si fas el doctorat, doncs uns quants més. Però al final de tots aquests anys de formació, la qui és responsable dels teus actes ets tu. Tens un col·legi professional que, evidentment, et vigila, diguéssim, i que és capaç d'expulsar-te del col·legi, de sancionar-te, o sigui que no es tracta de dir jo com que he estudiat tants anys, ara faig el que vull. No, es tracta de ser responsable.
Però aquesta responsabilitat l'has d'exercir, diríem, començant pel vot de confiança, començant pel teu espai vital, començant per allò que et permet un exercici professional coherent amb el teu ser persona, que com dic, estem cridats i cridades, això és la meva manera d'entendre-ho, a la llibertat, i tothom aspira, si pot, a poder decidir com ha de fer aquella feina, ni que sigui, això tant és, si és una feina de, diríem, gran responsabilitat o complexitat, o si és una feina senzilla. Però fins i tot el que està plantant patates o el que està fent el que sigui, diu, escolta, deixa'm-ho fer a la meva manera, no? No cal que vinguis tu i em diguis, no, aquesta eina l'has d'agafar així. No, escolta, agafa-la tu així, però mi deixa que l'agafi perquè si tu et collen per aquí, tu com a persona estàs perdent el teu espai vital i llavors ve l'estrès i llavors ve totes les conseqüències de que tu no et deixin fer les coses a la teva manera. O sigui que tothom, ara això no vol dir, com us deia, que no hi hagi d'haver un control, ja ho he dit al principi, una crítica, una autocrítica i un control professional. Però tu que et deixin primer demostrar o exercir, fer, realitzar la teva feina doncs de la manera que tu et sembli que l'has de realitzar. Com més espai hi hagi en aquest realitzar la teva feina, més, jo crec, estem en un context laboral lliure, que és el que a mi m'agradaria que hi hagués. Aleshores, quan tu fas això en l'àmbit, o apliques en l'àmbit mèdic, diguéssim, el que teníem fins ara era un hospital que algú, si és que algú ha de fer la tasca de coordinació, que de vegades doncs, això convé, aquesta tasca de coordinació la donàvem a un dels col·legues, o una de les col·legues. Doncs ara et toca a tu fer de director de l'hospital. I et toca durant, i ja m'ha tocat, això no era una cosa bona, no? Fer de director o de directora. Sempre les associacions professionals s'han organitzat així, de manera que si hi ha alguna tasca administrativa, alguna tasca de coordinació que s'ha de fer, es viu com un pal, diguéssim, com una cosa que a ningú li agrada fer perquè tu ets un professional, el que vols fer és cuidar-te dels malalts o no vols cercar folleres o fer totes les, diríem, intervencions que podeu fer en l'àmbit de la salut visual. Però doncs, també entens que algú ha de coordinar, d'acord, doncs tu per un any ho fas, els col·legues et voten o t'hi posen o es fa rotatiu. I així tothom passa per aquest càrrec que és el càrrec, diríem, menys important i és un càrrec que clarament està al servei del que és important, que és la feina que fem entre tots. I el que fa aquest càrrec directiu és algú que és professional i que sap molt bé el que vol dir el dia a dia de la seva feina. Avui en dia ha canviat això. No sé com també vosaltres, però ha canviat una mica, no? A l'hospital, jo quan vaig fer el doctorat de Medicina en Salut Pública, ho vaig fer també a l'Hospital Clínic, i allà teníem classes de gestió. I les classes de gestió ens venien a explicar les bondats de tenir un gestor que venia de SADE, o que venia d'un altre lloc, però que no era, diguéssim, una persona, un col·lega format i coneixedor de primera mà de les necessitats de la professió en el context, en aquest cas de l'hospital, sinó que era una persona que venia de l'àmbit econòmic i que venia per controlar la feina dels altres. Doncs això és una realitat que ens hi estem trobant. Hi ha un exemple en medicina. Com vaig de temps, Joan? Sí, quan? Encara? Ah, sí. Doncs, d'acord, doncs, no, en 2 minuts plego perquè penso que ja s'ha entès el que volia dir, però deixeu-me posar aquest exemple perquè veieu que el que estic dient no és una exageració, una mena de cosa teòrica, això és una descripció del que està passant. En medicina avui en dia hi ha una cosa que es diuen Diagnostic Related Groups, en anglès, grups relacionats al diagnòstic, i això és la manera com a mi, quan vaig anar als Estats Units, em van dir que havia de resumir l'historial clínic dels malalts que jo visitava, amb els TGRs aquests. I això què vol dir? Vol dir que hi havia unes etiquetes diagnòstiques i jo havia de prendre-me-les per poder-les aplicar. Però el que a mi no em van explicar llavors, i això ho he descobert fent recerca després, és que aquestes etiquetes diagnòstiques no les havia decidit un equip de metges, les havia decidit un equip d'economistes de la Universitat de Yale i eren etiquetes econòmiques pensades per poder facturar millor en els pacients. I això volia dir que, per exemple, jo havia de tenir i prestar atenció, perquè si no tenia sancions, quan visitava el malalt, de dir, per exemple, aquest malalt té hipocalièmia, que vol dir el potassi baix. Però clar, si el valor del potassi és 3,5 i tens 3,4, aquest 3,4 clínicament és irrellevant. Això jo mai m'hi hauria fixat com a metgessa perquè, home, una mica diu, vigilarem aquest potassi, però passar d'un 3,5 a un 3,4 és irrellevant clínicament, però irrellevant econòmicament, perquè si tens un 3,5 tu no pots dir el malalt tenia hipocalièmia i no pots facturar per la hipocalièmia. Si tens un 3,4 pots dir, ja tinc 2 diagnòstics, la pneumònia i la hipocalièmia, per tant facturo el doble. M'explico amb això, no? Però això vol dir, fixeu-vos si és important això, que jo, la meva mentalitat clínica, ara, durant aquests anys s'està formant, s'està deformant, amb la formació que vam tenir el Genís,
s'està deformant per obeir o per servir uns criteris que no són els que jo crec que haurien de servir. I en canvi, si continuo amb aquesta formació i no tinc l'esperit crític, estic oblidant, per exemple, aquest malalt que estic visitant i que té un potassi de 3,4 i té hipocalièmia, aquest malalt té família que el ve visitar o no? Home, això és bastant més important per un metge de saber-ho, no? Si és un malalt que està sol, diguéssim, des del punt de vista emocional, o si té persones que li donen suport, perquè això jo sé segur que és rellevant per la seva curació. Però això, com que no es pot facturar, no? Jo no puc facturar, no té família, 100 euros més o 100 dòlars més perquè no té família. Això és irrellevant des del punt de vista de la facturació economicista, però és molt rellevant des del punt de vista de l'exercici clínic. Però si permetem que hi hagi gestors que es dediquen a economitzar i a transmetre una mirada sobre l'exercici professional que està dominada per al criteri d'efectivitat o eficiència econòmica, aleshores el que estem fent és deformant tot el bo que us puguin haver fet en la facultat. Jo ho deixo aquí, gràcies. Pels qui no sigueu estudiants i no sabeu aquesta proposta, era que aquestes 3 característiques, els estudiants han fet les 3 i 3 o només 3? 3 i 3, sí, han treballat els dos aspectes. Per tant, 3 característiques del ser professional i 3 característiques del ser persona en relació al ser professional. Exacte. Que és el que jo he desenrotllat, però doncs ara ve la part de l'autocrítica o de la crítica, allò que dèiem, que un ha de contrastar. A part de ser bon professional, el de la competència, la honestitat i el de l'empatia, que llavors vam canviar, també coincidim totalment en el que vos heu dit, així que tenim poc a dir. I llavors, en el de ser bona persona, sobretot l'empatia, perquè clar, en el nostre àmbit hem d'estar sempre amb pacients i idealment és el que dèieu, que estem en el servei de les persones. I clar, si és aquesta la nostra manera de treballar, també posant-ho en relació que hi ha dos tipus de corrents per fer feina dins de l'optometria. Hi ha un model de negoci que va més per sous, diguem-ho així. Després n'hi ha un altre que potser ja sí que mira més per les persones, per detectar bé el que els hi passa, per intentar solucionar millor aquest problema. Claro, la empatia es molt, molt important. El hecho de verlo como un reto personal y no ver como un paciente como algo externo a nosotros, sino como trabajar de buen principio y de forma bien, y no verlo como algo muy simple, sino realmente, un poco la autoexigencia de nosotros, lo que es realmente si lo que estemos es conveniente para la persona no es conveniente. Entonces, Aquí això que esteu dient, que feu servir la paraula pacient, si estéssiu als Estats Units diríeu client. Sí, no, i a més ho diuen criticant el fet que el pacient, i jo també puc criticar pacient perquè el que tens al davant i pateix, doncs també ha de ser actiu i no passiu, i pacient de vegades, però ells en lloc de pacient diuen client, no? Als hospitals també. En els hospitals també. Sí, a los hospitals també. Bueno, aquí muchas veces se confunde el hecho de paciente-cliente y muchos comerciales el hecho de ya nos dicen como cliente y realmente no es así. Bueno, nosotros nos tenemos que vender como que lo que le ofrecemos es lo mejor, ciertamente, pero al fin y al cabo no deja de ser una persona. Entonces no es alguien solamente que te compra un producto, te compra un servicio. Entonces... Claro, y también hay que tener en cuenta que, por ejemplo, en la terapia visual, entre otras muchas cosas, la participación de esta persona es muy importante porque son cosas que si tú no pones de tu parte no funciona, pero es que este paciente, esta persona también tiene que poner de su parte. Es una conjugación de los dos. I aquí la meva experiència és que de fet aquesta part activa està emfasitzada, o sigui que és precisament com un joc de dir fins ara dèiem pacient, és un model paternalista i aquí tens tu el metge, que jo parlo des d'aquesta perspectiva, però veig que ho podeu aplicar perfectament vosaltres, el professional de la salut, que és el que ho sap tot, el que ho fa tot, i l'altre en plan paternalista, i això ja està molt desenrotllat, el model de l'autonomia versus el del paternalisme, que això no és el que es porta al segle XXI, diguéssim. I per tant, tenim al davant una persona que tindrà un problema, d'acord? Nosaltres tenim una competència professional per resoldre-li aquest problema, però és sempre una col·laboració. L'altra persona ha de ser activa i com més activa estigui, millor anirem.
Això, aquest model comercial que jo he volgut criticar tant directament, això ho respecta, i precisament perquè respecta això, que l'altre és actiu, diríem que pot resultar atractiu, no? Perquè dius, home, l'altra persona és una persona que et tria tu perquè tu li facis un servei i per tant aquest model de client es descriu o es promociona amb aquesta intencionalitat de fer-lo atractiu perquè és un model actiu. Però en realitat és un model que també pel tema de les assegurances el que fa és retallar les opcions de la persona i no eixamplar-les. Perquè tu acabes tenint opcions només si tens diners i aquests diners estan relacionats amb una concepció de la salut visual o la quina sigui com si fos una mercaderia. I això jo crec que torna a ser un dels punts de fons de la meva crítica. Jo quan estudiava no la fèiem servir. Gestionar les coses no les gestionava, les coses les fèiem, no t'estic criticant, ni molt menys, sinó que aprofito per dir que vull dir que les coses es van introduint maneres de pensar, llavors un diu gestionem i diem recursos humans i tot aquell llenguatge, capital humà fins i tot, no? I això de la gestió, clar, és una manera, o per exemple també d'improcessar, no? Ara això ho estic processant, el processen les màquines, no? Tu ho sents i tu ho penses, però processar és una cosa de màquina i ho diem, i gestionar és una cosa... Hi ha un filòsof francès, que jo us el recomano, és molt complicat, per això és com espès, es diu Alain Badiou, un contemporani, encara viu, és matemàtic i filòsof, i ell diu que la nostra societat hi ha... Està bé, esteu drets, però puc dir-ho això? La nostra societat hi ha com 4 reduccionismes que la caracteritza. I una és, diu Badiou, en lloc de ciència parlem de tècnica. En lloc d'amor parlem de sexe. En lloc de política parlem de gestió. I en lloc d'art parlem de cultura. Això són com les 4 mirades sobre 4 dimensions del nostre existir com a col·lectivitat i com a persona, que apunten en aquesta realització del ser persona i en aquestes dimensions que no són objectivables o quantificables, i les suplim per unes, diríem, dimensions que, de fet, són quantificables, són objectivables i fan perdre a la persona aquesta noció de que jo com a persona bàsicament soc un ésser obert que no es pot objectificar, que no es pot definir. Per què? Perquè jo no sóc un objecte. Els objectes es defineixen i els subjectes viuen. Viuen vol dir que són, en aquest sentit, inobjectificables. Vale. Bueno, després... Ai, algú anava a parlar, perdó. No, vas bé, cap problema. Si vol intervenir algun altre estudiant també pot, Sí, però algú senyor? Però, Sandra, tu a la teva, si anaves a dir alguna cosa. No, seguia explicant-lo que vam parlar quan vam quedar per fer aquest equip de treball. Però ja estic acabant. Bueno, estem acabant. Bueno, després també vam parlar de la coherència. Vale, sí. Vam parlar de la coherència, però en referència... Som 100? Sí. Bueno, el de la coherència en el sentit de ser coherent en el que tu penses, en el que tu fas. I per acabar, de la transigència... Sí, que simplemente el hecho de no cerrarnos en nuestro pensamiento y tener un poco la mente abierta y el ya tener conciencia de que no ver al paciente como ciertamente como algo y ya está, sino que son una serie de factores es un conjunto de factores, tener en cuenta todos esos factores y muchas veces esos factores no somos competentes para llevarlo a cabo y nos hace falta una cierta ayuda de otra persona. Entonces, esto es un plan de que saber que lo nuestro no es 100% verdad, sino que que tenemos que relacionar muchos conocimientos que muchas veces no estamos capacitados para relacionarlos todos. Seria potser com una mica l'antítesis del dogmatisme, no? Que el dogmatisme també en l'exercici professional hi ha una dita, que és, em penso, de Max Planck, aquest físic, de la física quàntica, que deia la ciència avança de funeral en funeral. O sigui, que fins que no es moren els que eren els representants d'aquella manera d'entendre-la, doncs allò no avança. Per què? Perquè no mouen fitxa, no? I tu estàs dient, home, ser capaç
de tenir aquesta flexibilitat que li heu dit transigència, però diguéssim Max Planck deia la ciència avança de funeral en funeral. Nosaltres no teníem res més que dir. Si algú vol fer alguna pregunta. Jo d'això que heu dit, si hi ha una pregunta m'espero, però perquè puc fer aquest comentari al final, però tinc un comentari més del que heu dit. Tots de cop no. Que és això que heu dit de la coherència, entenent la correspondència entre el que penses i el que fas, no? Que és una definició de coherència. Doncs això és aquesta autora que jo he citat, la Simone Weil, aquesta filòsofa, això és la seva definició de llibertat. Ella diu, és un absurd pensar que la llibertat és la coherència, que la llibertat és l'acompliment dels teus desitjos. Que a vegades ho diem així, no? Jo desitjo una cosa i si la puc fer soc lliure. No? Jo vull ara sortir i si puc, doncs soc lliure. I si no puc, doncs no ho soc. No? Jo vull una cosa, desitjo una cosa i si la puc aconseguir soc lliure i per tant feliç i si no la puc aconseguir doncs estic frustrat o frustrada. Segons aquesta filòsofa, això és una concepció completament inaplicable de la llibertat i completament infantil o immadura que no té en compte la realitat, que la realitat té uns límits que fan que si tu defineixes la teva llibertat en funció dels teus desitjos, els teus desitjos també tenen una dinàmica interna, diríem, d'inconsistència i de capacitat de ser, doncs cada vegada, no sé, de portar-te en una direcció, diríem que no havies previst primer, tenen una dinàmica que fa que pensar la teva llibertat com l'acompliment dels teus desitjos és posar-te tu mateixa en una línia on no seràs mai lliure, perquè no tindràs mai aquesta capacitat d'acomplir tots els teus desitjos. Ella què diu de la llibertat? Doncs exactament el que vosaltres heu dit de la coherència. Diu, no, lliure és aquella persona que allò que pensa, i el que pensa no necessàriament ha de ser el que, diríem, té ganes de fer. I pensar tampoc vol dir, ara tornem amb una antropologia dualista que només tingui en compte el coneixement i suprimeixi les emocions. I això tampoc ho trobaria bé. Per tant, tu pensar vol dir incloure també la intel·ligència emocional, vol dir incloure les teves, diríem, inclinacions o desitjos. Però amb tot aquest conjunt tu prens una decisió i dius, jo crec que el millor seria fer-ho així. I si no t'ho deixen fer, aleshores és quan la teva llibertat està, diríem, impedida, perquè està impedida la teva coherència. Perquè tu t'obliguen, i això amb ella li diu violència o violació estructural. A tu t'estan violentant, t'estan violant estructuralment el teu ser persona. Perquè t'estan posant en una situació on tu no pots actuar d'acord amb el que penses. I per ser persona, tu has de poder, per ser coherent, actuar d'acord amb el que penses. Per tant, hem de vigilar entre tots, i això és una responsabilitat comuna social, que no fem una societat que violi sistemàticament a les persones en el seu ser persona, que obligui a les persones a fer coses en contra del que pensen. I això pot ser una cosa molt complicada o una molt senzilla. Jo, per exemple, un cas en què m'havia trobat quan estava en aquest hospital era a l'Hospital dels Estats Units, on vaig fer la residència. Jo estava a les urgències, quan tocava la guàrdia, i venien pacients a la porta que jo sabia que no els podia atendre directament perquè primer havien de passar pel taulell. I el taulell volia dir que els preguntaven si podien pagar o no podien pagar el servei. I si no el podien pagar, jo ja no els veia. Els veia, perquè si no tenia en aquell moment feina, els veia a la gent. Però jo no els podia atendre. Allò és una violència. És una violació, diguéssim, que se'm fa en la meva estructura de coherència. Per mi, el coherent és atendre i després ja veurem de quina manera això queda dintre del context aquest econòmic. Però el que no em semblava a mi coherent era no poder atendre una persona que ho necessita i, no sé, heu vist una pel·lícula que es diu Sicko, del Moore, com es diu, el Michael Moore? El Roger Moore, com es diu? Michael Moore, no? Aquesta pel·lícula Sicko explica casos reals i que jo, com que els he viscut, doncs sé que són reals, que això no és ciència-ficció. I això passant en un hospital, i llavors la mare emportant-se la criatura de 2 anys a l'altre hospital, que li han dit no, aquest hospital no, la beneficència és l'altre, i la criatura es mor a pel camí. No? Així que això passa avui en dia als Estats Units i passarà avui en dia aquí si no ens espavilem a evitar que la privatització de la sanitat continuï en la direcció que ara ho està fent. Per tant, això de la coherència m'ha agradat molt com ho has definit, que és la forma més senzilla, i també, diguéssim, és la tradició monàstica d'on jo vinc, també emfasitza això, no? No l'àmbit dels desitjos o de les idees, sinó l'àmbit de la realització pràctica, que tu el que penses i el que fas doncs sigui una sola cosa. I de fet això és una
definicions de la paraula monja, que ve de monacos, que és aquest monos grec que vol dir una persona unificada, una persona que actua d'acord amb el que pensa, i no una persona que pensa una cosa i després en fa o en diu una altra. I això, que és moltes vegades es desenrotlla com una característica ètica individual, jo en la meva intervenció he volgut mostrar els seus determinants socials. Perquè tu pots ser una persona amb moltes ganes de ser coherent personalment, però si tu et posen darrere d'aquest taulell maligne, que ja us he explicat, doncs què has de fer? Plegar la feina. Bueno, i després de què menges tu i la teva família? T'estan obligant a violar-te tu mateixa en el context i per això em sembla tan important pensar-hi. I m'ha agradat molt. Exactament, justament és que és això el que vam parlar quan vam estar preparant això, i és exactament això, amb el que ens referíem amb el de coherència. Doncs mira, el dia que ve poses aquí, Sandra. Sí, ja no ho faré també. I llavors a mi el que m'agradaria és que els estudiants que teniu, què, 19, 18, 20... 22. Ah, 22, vostè perdoni. Doncs 22, doncs que quan en tingueu 42 o 52 o 62 encara ho penseu, això. Moltes gràcies. A vosaltres.